Ara, va. Ara? Espera, no, espera. O sigui, ara posem el peatge ja. Ai, merda, estàs molt a prop. Ara. Va, anem a fer el segon no vull pagar del dia, el tercer del cap de setmana, el peatge de la Roca, després d'haver fet el d'Arenys. I res, doncs Aviam què passa. aviam què ens obren, aviam què ens demanen, aviam què ens donen. Ens acostem a ser aquí la gent la verda. Manual. Ajudeu-me, manual. On està? Manual. On hi ha cua. Manual és aquí, no? On hi hagi cua. Sí. Què porta aquest dels cotxes? Què rius? No fa res el Roger. No fa res. Jo crec que aquí estan fent un no vull pagar, Pita, pago també, pita. Ets tu? Aquí. Pau, sembla que la bocina vingui d'un altre cotxe. No sembla que ho facis tu. Cabrones, tio. Què vol dir aquesta bocina? Què està passant? És una bocina dissimulada. Veieu aquella furgó com mola? Furgó! El furgó no gaire, però... És furgó Claymore. Sí, eh? És furgó Claymore. Se va bé. Se va amb un follón. No ens entenen. Dius que vivim la... La furgonya. L'Oriol s'està queixant ja. No ens entenen. I el cotxe del Roger com es belluga. I sempre que el manual... Mireu la furgo! La furgo! La furgoneta! Que és Claymore! Ai, Déu meu. Qui està pitant tant? En Pau. Doncs para de pitar. És que sembla que piti un altre Puta! cotxe. I aquest que està pitant de rato, que és aquest mort? No sé, algú. A mi aquesta no està gravant! Saludem-lo! No vull pagar! No vull pagar! Ja la fem, aquesta. Que grandes! Tires Pau i Estaven companys de no vull pagar. Pau i Bassa no fem. No vull pagar. I aquesta senyora mirant... No pagueu! No pagueu! Hi ha algú més que sí que no vull pagar? No sé, però allà ha de venir algú segur. Eh? Que ha de venir algú que no està pagant, perquè si no... Para! I la picat també s'ha de fer, Pau? No. Això és espontani. Vale, dic. Va, que ens animem! Quina gent, no tinc idea. Aquest tot davant, també. Està pitant. Vale.
puta. Ja falta poc. Pagarem, no fos cas que ens denunciessin per problemes auditius. Pagaràs? No, pagarem. Ah. No pagarem, no? No pagarem. Entenyeu que està fora, ja. Oh, Déu, que està fora. Què? Què diu? El Reyes està passant de conya. Què, no veu bé el taxista, això? Ai, Fer, que està allà dret. Però, no, o sigui, no feu comentaris com abans de va, que és un botó, no sé què. Si Va, triguen, què? sí, que si triguen, que no... Nosaltres tenim cap pressa. Bueno, sí, tenim pressa, tenim molta pressa. Va, que amb una mica de sol no arribem a l'hora de muntar. Ai, de carregar la furgó. Hòstia, no. Pensava que ets tu un altre cop, Ja, jo també pensava que... No, ara no. Davant. Mira, allà n'hi ha un que no ha pagat. I tu que entregues això i dius no vull pagar? Sí. Davant paguen o no? Aquesta sí que paga. No, ha pagat o no? Ha donat a... Ah, mira, aquí estan apuntant una. Sí. Si fossin intel·ligents, Per què no paga aquest? Posarien una càmera. posarien càmeres i que el tio no hagués de sortir de fora de la... Però hi ha dos, I allà hi ha la policia. A on? A davant. Estava en un camió. Sí, bueno. Aquesta ha pagat? Sí. Ah, mira, vermell! Ui! Que burro! Hola, bona tarda. Per què salta jo? Perquè ha passat en vermell. Home. Clar. Hola, bona tarda. No vull pagar. Ja ho tinc assumit. Sí, oi? Però com que 70 cèntims, 70 cèntims... No es paguen aquí, si no... No paguem ni 70 cèntims. Aquí. Podríem haver anat per Granollers i hem passat per l'autopista per donar per al sac. I per això no vull pagar. Merci, me'l pots d'envers, sisplau. Una baralla.
Gràcies, bona tarda.